Bon dia, avui és 17 de maig i vos donem la benvinguda a una nova edició de Serra al Dia. Licitació de les obres de restauració de l'ermita. Traguem a licitació les obres de restauració de l'ermita Sant Josep i la Creu per valor de 60.000 euros, que sufragarem amb fons propis. Esta primera intervenció se centra en la consolidació de cimentació del mur oest mitjançant injeccions resinoses en la base de cimentació, reparació de la teulada, reparació de grietes, així com de fissures. Comencen les obres en el parc de la urbanització Torre de Portaceli. Una inversió de més de 120.000 euros que inclou, a més de l'equipament infantil per a gent menuda, la construcció de camins de formigó que connectaran les diferents instal·lacions del Palmeral, com són la mateixa zona infantil, l'skatepark i el parc de calistènia. Treballs de condicionament de la pista de frontenis. Reparem la paret del parament frontal de la pista de frontenis al poliesportiu municipal, que presentava un important desgast pel seu ús. Uns treballs per deixar en òptimes condicions el parament i que han consistit en el picat del ciment, reomplit amb morter de reparació de fibra i acabat de parament i pintat. També hem instal·lat grades. Serra serà subseu la setmana pròxima del Campionat d'Espanya de Frontenis. I això és tot per avui. Vos esperem la setmana que ve en la Fira de la Calderona. Estan obertes les votacions del concurs de fotografia Pasqual Navarro.